L'Ajuntament de Súria i l'empresa ICL han acordat col·laborar per resoldre els problemes generats a la calçada de vies urbanes a causa del trànsit de camions de transport de mineral entre Cabanasses, la planta de tractament i la sortida de Súria cap a Manresa. Una mesura que es va acordar el 17 de desembre en una reunió celebrada a l'Ajuntament de Súria entre el consistori i la direcció de l'empresa ICL. Des d'aquesta reunió ja s'han fet proves de neteja viària amb vehicles especialitzats, amb el suport de la Mancomunitat Intermunicipal del Cardener i una altra prova amb maquinària específica de l'empresa Exlan. Mentre es troba la solució al problema, el consistori suriencc comunicarà a l'empresa ICL qualsevol incidència que requereixi una actuació urgent de neteja. Durant la reunió entre l'Ajuntament i l'empresa, es va acordar mantenir reunions periòdiques per tal de fer un seguiment de temes que afectin l'activitat minera i el seu impacte sobre el poble de Súria. A més, també es van tractar altres temes, com el desenvolupament del projecte d'urbanització del Rieral del Tordell, així com les obres de millora que s'estan fent ja al Casal de Joves, un espai propietat de l'empresa minera ICL i que està cedit a l'Ajuntament de Súria.